L'ésser humà ha mirat el cel des de temps immemorial. Poques ciències com la meteorologia tenen arrels tan llunyanes i tan profundament clavades en els interrogants que genera el nostre entorn més immediat. Plou? Farà fred? M'hauré de xuplugar? Una de les qüestions que més devien atabalar l'home primitiu i que encara avui dia ens donen més mal de caps són els fenòmens que comporten una limitació de la visió. D'això parlarem. Concretament, de les boires i boirines, de la calitja i de la contaminació atmosfèrica. Comencem pel principi. Què és la boira? La boira es forma quan hi ha acumulació de gran quantitat de vapor d'aigua. El vapor d'aigua, per formar les gotes, doncs, també necessita de l'existència de partícules de pols, i tot això fa que siguin opaques a la radiació solar, és a dir, que no deixen traspassar aquesta radiació. La calitja és ben bé tota una altra cosa, res a veure amb el vapor d'aigua. De fet, la manca d'humitat podríem dir que afavoreix l'aparició de calitges. La calitja és un fenomen atmosfèric de reducció de visibilitat entre 1 i 10 quilòmetres, però en aquest cas, al contrari que la boirina, que és per efecte d'acumulació de vapor d'aigua, el que s'acumula aquí és pols, sorra, partícules sòlides del tipus que sigui, que en gran quantitat impedeixen també que la llum solar atravessi totes aquestes capes de pols. La contaminació és un dels fenòmens atmosfèrics, entre cometes, nous. I és nou perquè, a diferència de la boira i la calitja, deriva directament de l'acció desafortunada de l'home. Nosaltres l'hem creada. Les combustions de diferents fonts d'energia o de diferents processos industrials fa que s'aboquin a l'atmosfera gran quantitat de partícules sòlides, i aquestes partícules, si són en grans quantitats, i a més, generalment, això va associat a dies amb molt poc de vent i a dies generalment amb altes pressions. Quan la pressió és alta, és a dir, el pes de l'aire, l'aire empenta cap avall, i no deixa que ventili. Quan les xemeneies expulsen els seus productes de combustió, doncs com l'aire empenta cap avall, fa que s'acumuli en les proximitats de les xemeneies la pols que va juntament amb el fum. La humanitat sembla haver pres consciència d'aquest problema i en les darreres dècades hem pogut registrar un cert descens de la contaminació, si més no, en alguns tipus concrets de contaminació. La indústria que fins fa 2 o 3 dècades estava molt concentrada en uns pocs indrets, diguéssim, a partir dels anys 70 i 80 es va anar escampant per diferents llocs, és a dir, es va disseminar molt més. Però els últims anys també unit amb el cessament de moltes activitats industrials, però també hem de reconèixer que per l'acció humana, de la millora dels sistemes d'eliminació de gasos, per la instal·lació de filtres, és a dir, hem millorat també gràcies a que les nostres activitats són cada cop menys agressives en principi amb el medi ambient. Aquesta és la part positiva, però la contaminació per efecte dels òxids de nitrogen, l'ozó i les partícules sòlides fines continua a uns nivells inassumibles. Contaminació, calitja i boira tenen una cosa en comú: afegeixen perill en la conducció. Per tant, la primera cosa serà fer-nos visibles, o sigui, davant de boira hem d'activar els llums, a mesura que sigui més intensa la boira, aquestes llums hauran de ser especials, les llums antiboira, i podem aplicar exactament el mateix que en els altres esdeveniments meteorològics adversos, que seria disminuir la velocitat. Però aquí tenim molt present quina és la distància que tenim per aturar, i per tant aquesta regla mnemotècnica de saber a quina velocitat circulem per saber quina és la distància mínima que necessitem. I ara, Gas Natural Fenosa t'ofereix aquest consell. El gas natural com a combustible contribueix a millorar la qualitat de l'aire, ja que redueix més d'un 80% les emissions d'òxid de nitrogen i més del 95% de partícules en suspensió. 24 ciutats a Espanya ja disposen d'estacions públiques de subministrament de gas, entre elles Barcelona.